Tot i sent una escola tan gran, el que més m'agrada són les nenes i l'ambient de família de sempre. La formació constant del professorat. És el companyerisme que hi ha entre les professores. És el bon nivell, la forta preparació que ens dona per poder accedir a la universitat. La juventud, el alumnado, la naturaleza, que és un gran cole. What I like most about the school is that the teachers and the students are very friendly. El que més m'agrada del col·le és fer esport i jugar al pati amb les meves amigues. El bon ambient amb les professores. Pues que hay muy buena gente con muy buen corazón. Que les profes son muy buenas. El que més m'agrada de la Vall són les alumnes. Well, what I like the most about the school is I can feel it like my home. They are like a big family. Lo que más me gusta son los valores que nos transmiten. De la Vall m'ha agradat molt la competència professional de totes les persones que integren el col·legi i després la proximitat i confiança amb l'alumnat. El final de curso que me cuiden todas las profesoras. El que més m'agrada del col·le és que em sento com a casa. El nivell acadèmic. En el cole nos enseña muy bien y es muy grande. I love my students!